El tren que surt cada dia feiner a 5:45 del matí des de l'estació de Ripoll implica que un comboi hi ha d'arribar per ser-hi a primera hora. Ara el vehicle utilitzat ve de Vic la nit abans, d'on surt a 22:56, però fa aquest trajecte buit, ja que la darrera estació on deixa passatgers és la de la capital osonenca. Per això se l'ha anomenat el tren fantasma. Però això canviarà a partir del 3 de setembre, ja que Renfe ha confirmat que aquest tren començarà a portar passatgers fins a Ripoll i pararà a totes les estacions. Una notícia ben rebuda, tot i que amb retard, des del col·lectiu perquè no ens fotin el tren. Considerem que és positiu que hi hagi un nou tren que arriba a Ripoll. Tot i això, el que és una mica penós és que haguem d'esperar un any i mig a que això sigui efectiu. Des del primer moment, al febrer del 2017, quan es va posar en marxa el primer tren del matí, i vam saber que doncs, hi havia un tren que arribava amb portes tancades i no acceptava viatgers, ho vam demanar al Departament de Territori. Aquest tren arribarà a 11:45 de la nit a Ripoll, millorant l'oferta de la línia. Tot i això, la plataforma segueix reivindicant més millores. Un dels grans objectius i de les demandes que fa temps que tenim és una revisió general de tots els horaris. En diem una racionalització horària, perquè considerem que aquests no s'adapten a la mobilitat real de la gent. Consideren que la franja horària que més s'hauria de reforçar és l'hora punta matinal.